Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. L'incendi forestal del juny passat a Corberà d'Ebre va afectar principalment la zona de la Punta del Cucut, un dels enclaus més importants de la Batalla de l'Ebre. Amb la neteja del bosc cremat, han reaparegut les trinxeres, els refugis i els corredors interiors on l'exèrcit republicà hi tenia els polvorins i els centres de proveïment. També s'han trobat restes de soldats i de bombes soterrades que amb l'incendi van acabar explotant. Així ho explica Enric Cubalde, promotor de l'empresa de guiatges Marcats pel 38. Ara el foc el que ha fet és redescobrir trinxeres, xaboles, parapetos franquistes també, que són complicats de veure perquè en altres llocs l'exèrcit nacional franquista era més mòbil o es movia més ràpid. Allí com se van quedar bastant parapetats uns i els altres, també es poden veure parapetos nacionals o franquistes. I en definitiva com un variat de tot el que englobaven els combats a la Batalla de l'Ebre, se poden veure el Cucut. De fet, a la zona de la Punta del Cucut, com en altres punts de la Terra Alta, els combats van ser tan violents que no havia quedat res. Després de la guerra, moltes restes i els vestigis de la batalla van quedar tapats per les successives campanyes de reforestació. Ho recorda Josep Gironès, escriptor de La Fatarella, que demana museïtzar espais com la Punta del Cucut. Al territori s'havia posat arbres que havien tapat una mica els vestigis de la guerra del 36. I això és cert, perquè en acabar la guerra, en tot el territori difícilment podies trobar un bosc. Testimonis orals van dir en el seu moment de que entre les bombes incendiàries i les bombes de deflagració no havia quedat res. Però clar, estem parlant de museis a espai com el del Cucut, però sobretot perquè ens ajuden a explicar la història que no coneixem perquè ens l'han falsejat. I qualsevol poble que no conegui la seva història la repetirà i repetirà la part dolenta. Tant Ubalde com Gironès, així com Anton Moner, cronista de Gandesa, creuen que l'administració hauria d'iniciar una excavació i la neteja de tot el sector cremat per l'incendi de Corbera d'Ebre. En aquest sentit, fan una crida al Consorci Memorial de la Batalla de l'Ebre a actuar com ja han fet en altres punts, com és el cas del Fortí de Millet, a Caseres. Aquest dia s'ha recuperat, el Fort de Millet ja s'ha recuperat, i és un de tants, perquè és que tots aquests refugis comencen al Pirineu i acaben al Port d'Horta. I només a la Terra Alta en tenim una quarantena de refugis com el Fort de Millet. Això s'hauria d'historiar ben historiat per temes en gent professional i hauria de ser un recurs més que disposéssim com a disponibilitat turística a la Terra Alta, no?